És aquesta la fi de la societat estamental? Com a resultat de la configuració de l'estat liberal al segle XIX, les noves lleis van imposar la igualtat jurídica de manera que la població constituïa una sola categoria, la de ciutadans. Amb això es posava fi als privilegis atorgats per naixença, per títols o per pertinença al clero. En el nou sistema, tots els grups socials pagaven impostos, eren jutjats per les mateixes lleis i tribunals i disposaven dels mateixos drets polítics. Tot i que es va assolir la igualtat, en el fons, els ciutadans quedaven definits per la seva pertinença a una classe social, que era determinada pel seu nivell econòmic. Quina era la situació de la noblesa i el clero? La noblesa es va veure afectada per la supressió de les lleis que la beneficiaven i l'anul·lació del dret de no pagar impostos, però tot i així, la mitjana i alta noblesa va mantenir la seva importància social, econòmica i fins i tot política, ja que va formar part de la nova classe dominant, integrant-se en l'alta burgesia. Pel que fa al clero, la considerable pèrdua de poder econòmic degut al procés de desamortització i desvinculació de les propietats i tancament de convents va fer minvar aquesta classe social a mitjan del segle XIX. Malgrat això, les altes jerarquies del clero van mantenir una bona part del seu poder i riquesa. Va continuar exercint una gran influència política i social. Com es va organitzar la societat? En la societat liberal, els estaments van ser substituïts per una nova organització de grups socials, les classes socials. Es van diferenciar dos grans grups socials. Per una banda, les classes dirigents, formades per aquells que posseïen riquesa urbana, industrial o agrària, que els proporcionaven propietats, les rendes o el capital. Per altra banda, les classes populars, integrades pels que només posseïen allò que obtenien amb el treball manual. Entre aquests dos grans grups es va desenvolupar la classe mitjana, sense tanta riquesa com la classe dirigent, però amb condicions molt millors que les classes populars. Finalment, quina va ser la resposta dels pagesos? Les diferències de riquesa i les dures condicions de vida i de treball de la classe obrera i dels pagesos van donar lloc a nous moviments socials. Els més desfavorits reclamaven un nou sistema econòmic. El capitalisme era un sistema injust. La conflictivitat social de la nova societat no es basava només en revoltes desorganitzades contra la injustícia. Eren conflictes de classe, en els quals es va configurar noves idees com el socialisme, l'anarquisme, la democràcia i noves formes d'organització com l'obrerisme i el sindicalisme davant el liberalisme capitalista.